Habla activada. David del No. David del No, desperta. David del No, desperta. Ai, no sé. 0,08 segundos. Tia! 0,08 segundos. Però- Habla desactivada. Què fas aquí? Què fas aquí? Sembla mentida que no te'n recordis. Avui és diumenge. No, avui no és diumenge, avui és un dissabte. I jo tinc son, estava fent la migdiada. Ai, que no saps ni quin dia vins. Va, desperta, desperta, aixeca't amunt, amunt, amunt. Ai, Déu meu. Avui som diumenge. Toca fer deures. Toca mirar-lo de la ràdio i després has de fer el dinar. No t'equivoques. Avui me'n vaig a collir olives amb la família. A collir olives. No em facis riure. Això és el que et dius que vas a fer. Però tots sabem que te'n vas a escoltar música allà al cotxe tranquil·lament mentre la teva família estan collint i trencant-se les mans. No, perdona, jo t'equivoques, jo sóc el vigilant del cotxe. Jo he de vigilar el cotxe perquè no li passi res, no el toqui, no entrin a robar, no li facin res i jo me n'he d'encarregar de vigilar-lo. Ja, Déu meu, em sembla que aquí s'han invertit els papers. Ara el David del no és el David del sí. Ets un mandrós. Ets un mandrós en comptes de quedar-te a casa i fer coses de profit. És que a mi les coses de profit m'avorreixen. No tinc ganes de tornar a tenir aquesta conversa. Només volia parlar de coses per fer un diumenge. Per què no intentem trobar el millor pla per tots dos? Per exemple, quedar amb amics. Això està complicat. Cadascú té la seva vida, les seves coses, els seus compromisos. És una mica liat. Sí, clar, si no busques i et quedes dient això, està clar que sí. Què et sembla si jugar amb els gossos? Això, si ho fas cada dia. No, però el diumenge es pot fer ioga amb gossos, que és el que van dir el de què parlem de Ràdio Nova. Oh sí, ioga amb gossos, seria un pla per diumenge, però els diumenges no fan ioga. Tots els centres estan tancats. S'ha de fer des de casa i a través d'un ordinador. O el teu aire. Sí. Doncs podríem mirar la tele, però si a la tele no fan res de bo. No. O escoltar música amb l'Alexa. Veus? Ja tornes a pensar un altre dia amb el mateix. Si és que de veritat... En tinc una que m'encanta i que et portarà molts records, anar al Happy Park. David, home, madura una mica, que ja tens una edat. Perdona, per aquestes coses mai hi ha edat. Tinc una idea. Fer un concert de gospel. Ui, una altra vegada posar-te davant de la gent. Oh, quines ganes, tan bé que si està al llit tranquil·lament sense fer res. Ui, em sembla que acabo de trobar la meva activitat. Lliting. Mira, lliting. M'encanta lliting. Oh, sí. Lliting, m'encanta el lliting.
Ai, David, a veure, t'has d'animar. David, no, t'has d'animar, t'has de despertar, aixecar-te i fer esport. Aquest és el meu pla ideal per diumenge. Anar a córrer, anar a caminar per la muntanya o anar una estona amb bicicleta. És el millor pla que es podria triar. N'estic segur. Que no saps que no m'agrada fer esport? Se'm fa llarg, se'm cansen les cames i després passo tot el dia cansat. Molt malament, que no saps que acabaràs molt malament si continues amb aquesta filosofia de vida? Bé, i llavors quina és la nostra activitat ideal? Perquè està clar que no coincidim gaire. Jo crec que hauríem de... Unes compres? Compres? Ai, no, això és molt avorrit. Oh, bueno, depèn. Si vas a comprar fuet, embotits, això sí. Ai, Déu meu, ja sembles el Homer Simpson amb el... Sí, com sí. L'activitat ideal és anar de compres. Sí, amb això coincidim. Anar a comprar embotits. És la nostra activitat ideal. Segona conclusió dels autobitus.